Des de la UGT de Catalunya tornem a reivindicar que la salut laboral ha de ser un dret fonamental de les persones treballadores. Venim denunciant any rere any les dades de sinistralitat laboral inacceptables que patim a Catalunya. Aquest any, una vegada més, hem de dir que són dades inacceptables. El 2021, més de 200.000 persones es van accidentar al lloc de treball. A més, i desgraciadament, 89 persones van perdre la vida com a conseqüència de la feina, 69 a la feina i la resta en accidents d'anada i tornada a aquesta feina. Això és inacceptable. Estem parlant de persones amb noms i cognoms i estem parlant d'accidents i de situacions que són absolutament evitables amb mesures de prevenció. Això ha de canviar. Els governs s'han d'implicar de manera sèria, hem de posar al centre a les persones. I com ho hem de fer? Què cal fer? Doncs acabar amb la precarietat laboral, que és una de les principals conseqüències de la sinistralitat laboral a Catalunya. La recent reforma laboral ajudarà. Creiem doncs, que el canvi de tendència en la contractació temporal i l'acabament de part de la precarietat laboral al nostre mercat de treball serà una qüestió positiva per evitar accidents i per evitar malalties professionals. Però cal donar més passos. Hem de modificar la llei de prevenció de riscos laborals perquè és una llei que encara no inclou les noves formes de treball, les noves situacions i, per tant, és una llei que s'ha de modificar. Hem d'incloure dintre del catàleg d'enfermetats les relacionades amb la salut mental. Tenim un problema molt seriós amb les conseqüències que té les problemàtiques de salut mental i hem de reforçar la inspecció de treball, qüestió primordial i sobretot les empreses han de complir amb la seva obligació de posar les mesures preventives necessàries per evitar els accidents. Les persones treballadores, els ciutadans i ciutadanes han d'estar al centre de totes les polítiques i hem d'evitar que continuem tenint dades de sinistralitat tan inacceptables al nostre país.